anàvem a escollir mar, i anàvem, i després a la migdiada me n'anàvem a collir la sempre viva. I en què, aquí us, com hi anàveu? Anàvem al tros, ens quedàvem a dinar doncs allà al tros, anàvem, collíem la sempre viva i després ens anàvem a... collíem la sempre viva. I després de collir el sac de la sempre viva, tornàvem a escollir mar a l'hora de plegar. I a la nit veníem aquí a trinxar la sempre. Aquí a l'abadia ho fèieu? Abans estava sense pavimentar, sí. No sé si tu ho vas veure. No me'n recordo jo tant així. Hi havia unes pedres. Ficàvem allà a trinxar la sabina a la nit, fins a les 12, o així. Fins un demà tornàvem a la mateixa tarea. I això quan ho començàveu a fer? Més o menys? Des de l'Espolimà, doncs, el que és del maig, que tot comença, març, sí. Ja. Tant maig, sí. I llavors que estàveu un mes, doncs, preparant-ho sí, un sí, mes. Sí, depèn de com que acordo, no? Clar. Així era la vida llavors. I després, el que dius, amb el camió, a buscar els homes, les dones, els diumenges a collir plata, a col·laborar tots. I Sabina també es feia, no? Sabina. I la Sabina, però la Sabina és el que trinxàvem. Allò és el que trinxàveu aquí les nits, no? I ho anàvem trinxant, clar, no esperaves fins a l'últim moment. I llavors arribava el dia de Corpus i què passava en aquest poble? I a les 5 del dematí tots els ginollats per aquest carrer. Era bonic per això, eh? Clar, s'ajuntava tothom llavors. Sí, és el que deia, llavors hi havia tot, tot era com una germanor, això ja s'ha acabat. Bueno, que ja s'havia acabat per això ja, no? Perquè potser la gent gran va començar a fallar més, la feina... Sí. Sacrifici també, perquè clar, tothom havies d'anar, tothom tenia la seva feina i després te posaves a aquell dia i passat tot i no guanyaves tampoc res. Com ja. L'alegria de tindre tot. Perquè ja se... els carrers i la fama que va agafar el poble. Clar, perquè venia moltíssima gent. Era bonic perquè s'omplia el poble, era, per tot arreu hi havia els cotxes aparcats. Jo encara me'n recordo. Jo, sí, clar, me'n recordo i això del camp de futbol a ple de cotxes. Sí, sí. Los de la Creu Roja per algun lloc també sí, estaven sempre. Arreu, per aquí baix a la teuleria, per tot arreu hi havia cotxes. Uh-huh. I després justet acaba la processó a córrer per damunt dels alfombres. Sí, també s'ha previst. Ha d'aixafar el tot. Sí, sí, sí. Me'n recordo. Però bueno, tot s'acaba. I ara, doncs, bueno, això ha canviat una mica i ara s'aguanta el tema de ja les taules, no? Sí, se fa el que es pot. Aquesta vostra en què l'heu fet? Com se diu aquesta planta, les flors? A l'Adre. I Sabina. Sabina i sempre viva. O sigui que també agafa la tradició de llavors, sí, aquesta. Sí, sí. Llavors era més la sempre viva i l'herba de plata, i la Sabina, doncs, i ara és això, les flors. A vegades agafes, si tens clavells, fem cosetes amb clavells. Depèn com cau. Depèn com coses, les fas coses. Bé. Molt bé, moltes gràcies. Me diu el nom sencer? Vostè? Va, digue'm el nom. Vostè no bé, que ho sé com t'hi dius, però dis-m'ho, va, com t'hi dius? Maria Mercè. Què més? Ripoll, Berguedà. Molt bé. De quina casa sou? Que havia l'Eta. Ja m'he fet Ripoll. Què més? Pellissa. I de quina casa? El Ripoll. Molt bé. Gràcies.